Hola, bon dia. Bon dia a totes. Moltes gràcies per convidar-nos. Vull explicar una mica oportunitats empresarials, la nostra experiència com a consultora de sistemes d'informació en el cas de la intel·ligència artificial. I el fil argumental serà com aprendre de les dades per obtenir millors respostes als nous reptes. Deixeu-me explicar-vos qui som, com a Basetis. Millor d'aquí. Som una consultora que fem serveis o solucions IT amb més de 300 persones. A nivell organitzatiu tenim un model organitzatiu molt participatiu on ens basem en el paradigma TIL. El paradigma TIL té 3 principis, que és l'autogestió, la decisió local de les decisions i la intel·ligència distribuïda, la complexitat de les persones, tant a nivell professional com a nivell personal, i el propòsit evolutiu. Les empreses evolucionen, hem d'adaptar-nos als canvis, volem cada cop créixer més i millor i alhora volem impactar a nivell social a l'entorn que ens envolta. Curiositat, estem a la Pedrera, un edifici singular i espectacular, com en el dia d'avui. És la nostra oficina, des de fa un any en tenim 300 més, perquè estem tots a casa, però bueno. Què més? Què fem? A què ens dediquem? Estem organitzats a nivell tecnològic en diferents àrees, toquem quasi bé tots els pals, és intel·ligència artificial, projectes de data, business intelligence, tenim una agència creativa de publicitat, també tenim un equip molt gran de més de 150 persones de desenvolupament de tot tipus, inclús mobilitat, temes de cloud, infraestructures, tenim un petit equip de videojocs i també tenim especialistes en el que és negoci i management, a part d'un equip legal. I àrees que tractem o sectors on hem treballat últimament, doncs quasi bé tots. Farma, banca i finances, energètiques, utilities, telcos, mitjans de comunicació, editorials, cultura, consum i retail, indústria... Bé, voldria destacar administració pública i el tercer sector. Creiem que s'ha comentat avui, la bretxa digital, sobretot en el tercer sector, i més amb la pandèmia ha vingut més accentuada i per tant com a empresa també intentem ajudar. Entrant en matèria, aprendre de les dades per trobar millors solucions. Aquest seria el fil de l'exposició d'avui. Intentaré que sigui lleugera, tocarem 4 conceptes i ho il·lustrarem amb alguns exemples. Context, on som, què sabem tots que està passant. Ja han sortit gràfiques durant el dia d'avui, però aquesta tendència que havíem marcat, per exemple, això era una projecció al 2025 de l'impacte del mercat de la intel·ligència artificial en el món, és un informe del 2017 i segur que no va tenir en compte l'efecte de la pandèmia, que creiem, i estem bastant segurs, que ha accelerat tot aquest procés. Un altre informe de Price, que també és del 2017, on per cada sector econòmic explicava aquestes bombolles, és el curt termini, mig termini i llarg termini, com afectaria la intel·ligència artificial, i hem de dir que la primera bombolla ja l'hem superat perquè era de 3 anys vista, estem al 2021 i a més per mig hi ha hagut la pandèmia. Doncs per què som aquí? Què ha passat? Per què la situació és la que és? Bàsicament perquè ja és un consens que les dades és un actiu de valor molt important, ha augmentat les fonts de dades, els orígens i el volum de dades i també s'ha combinat amb la gran capacitat de computació. Podríem afegir aquí que hi ha biblioteques i algoritmes ja publicats i oberts que també han ajudat en aquest canvi. Perdoneu que agafo aigua. Sí. Millors respostes, com les dades ens ajuden a trobar millors respostes. A quines preguntes? L'analítica, diferenciem 4 tipus d'analítica. Vaig molt ràpid. L'analítica descriptiva, la pregunta és què ha passat i què està passant. L'analítica diagnòstica, per què ha passat. L'analítica predictiva, què ens pot arribar a passar. Podem fer simulacions de què ens pot arribar a passar. I la prescriptiva, què puc fer jo perquè em passi això o perquè no em passi allò. Ho il·lustro amb un exemple. L'exemple que hem implementat a Basetis per premsa online, la descriptiva bàsicament és de tots els articles que publiquem diàriament, quins s'han llegit més, quantes hores s'han dedicat, quants subscriptors tenim, típic.
Diagnòstica, no? Quins articles s'assemblen més a quins altres, quin és el grup d'articles que estan agradant més, fer un diagnòstic de la situació. A nivell predictiu, no? Un article abans de publicar-lo, quin és el millor moment de publicar-lo? És un article que millor publicar-lo un dissabte, quan la gent està en un altre ritme del dia a dia, o millor en un dilluns a les 8 del matí. I quina és la probabilitat que tingui èxit, que sigui llegit aquest article. I prescriptiva, tinc un nou article o un banner publicitari, a quin segment dels meus usuaris que ja tinc classificats és més probable o és millor ensenyar-li, i no a tothom de manera discriminada. La intel·ligència artificial, com ens pot ajudar? La diferència entre la capacitat humana i la capacitat de la màquina. Amb tècniques d'aprenentatge automàtic, on el processament de gran volum d'informació és important, els algoritmes ens superen clarament i, per tant, val molt la pena fer-ne ús. En temes d'optimització, quina és la millor ruta, com resoldre, com optimitzar, maximitzar o minimitzar donades unes restriccions, també els algoritmes ens superen, però els humans som capaços de trobar bones solucions, subòptimes, però bones solucions. I els sistemes cognitius, interpretar textos, pel·lícules, fotografies, aquí encara estem bastant per sobre de les capacitats de les màquines. Exemples, un cas d'ús real, manteniment predictiu, indústria 4.0, una cadena de producció, una cadena de muntatge, via sensors, escoltant el soroll que està passant a la fàbrica, que la nostra vida és pobra en aquest sentit, som capaços de detectar un canvi, una anomalia, i aleshores prevenir un possible trencament, parada de la producció, etc. Per tant, en temes de manteniment predictiu, és un cas d'ús molt habitual. Temes d'optimització. Degut a la Covid, sabeu que l'aforament dels teatres, cinemes, estadis, encara estan buits els estadis, pavellons, doncs, com maximitzar l'aforament mantenint les restriccions de distància de seguretat. Si anem de manera individual o si anem amb grups bombolla o passaport sanitari, etc. Doncs els algoritmes, en un moment, ens resolen quin és aquest màxim d'aforament. I això, a nivell d'ingrés, és important poder tenir 1.500 seients mantenint la seguretat que no tenir-los, que seria la solució humana, que és subòptima. Similar, que hem aplicat a les CETIs. Volem anar a l'oficina. L'oficina té un límit de capacitat i aleshores hi ha un equip de 4 persones que voldrien anar el dilluns, el que fan és fan una petició mitjançant el calendari de l'empresa i l'algoritme et determina a quina sala queda reservada, és com reservar una sala, quin espai de la teva oficina quedarà reservat complint totes les condicions, restriccions de distància social. Una altra aplicació que hem fet, que és Smart Routes. En aquest cas, el dibuix el que et pinta és que quan fem servir el GPS, si anem a peu, normalment ens dona la ruta més curta, és un problema d'optimització, però hi ha rutes similars més agradables. Si pot donar l'opció d'anar per una ruta més agradable, doncs per què no? O, per exemple, en temes de massificació. Si les rutes estan massificades, doncs dona'm una alternativa per evitar aglomeracions per arribar al meu destí. Sistemes cognitius, una aplicació. Per exemple, ara jo estic projectant i us estic parlant i segurament m'esteu gravant. Doncs mitjançant la transcripció podem transcriure tant el text que jo estic presentant com el text o la conversa que jo estic establint. I no només això, sinó que després em pot ajudar, imagina que estic 45 minuts parlant, no us ho desitjo, però després voleu buscar algun terme que jo he dit. I no un terme, no una paraula exacta, sinó un concepte, asma pediàtric. Doncs vull buscar asma de nens o asma infantil, que sigui capaç de trobar-te en quin tram dels vídeos es parla d'aquests conceptes. Les dades, com a partir de les dades? Doncs les dades, com bé sabeu, poden ser pròpies o les podem enriquir amb dades externes, les que hi ha públiques i obertes, o dades externes que són privades i, per tant, has de pagar pel seu ús. No es veu bé. Però, a dades pròpies, aquí el que heu de tenir en compte, per exemple, és recomanadors. L'algoritme de Netflix, per exemple, en funció del teu consum i del consum dels teus similars, és més probable que el que jo recomani tingui èxit. Dades externes obertes. Preveure o predir quina serà l'assistència a un partit concret
que està planificat a 3 setmanes vista. Doncs tindré en compte dades pròpies, l'historial de partits que hi ha hagut contra aquell equip tal dia de setmana a tal hora, i alhora puc tenir en compte dades obertes com pot ser climatologia o trànsit, per exemple, per millorar el que és la predicció. I privades, doncs aquí vam muntar, que seria com un Google, un cercador amb tema de rànquings, el que passa que anàvem, això era per personal mèdic, que teníem registrat el personal mèdic i alhora eren unes fonts mèdiques, articles mèdics, biomèdics, alguns públics i altres no tan públics, per poder trobar els millors resultats. En quant a les dades, doncs tenim dades, no tot són dades, diguem, alfanumèriques tradicionals, sinó que també tenim els articles, text, imatge, vídeo i àudio. I com a cas d'ús, dades estructurades. Doncs tenim un cas d'ús on tenim un sensor, uns acceleròmetres en uns guants de boxa i aleshores el que volem és classificar, per tant, predir quin tipus de cop has fet quan estàs fent l'entrenament i que a més et digui si l'has fet bé o si l'has fet no tan bé. A nivell de text, doncs, el mateix, saber de què parla un article, poder-lo resumir i fins i tot saber quin article pot agradar més a un usuari. Imatge i vídeo, doncs avui també ens serviria, és un cas real. Si ara estiguéssiu gravant i estiguéssim gravant a l'audiència, podríem identificar les cares, sí, ja acabo, identificar les cares i saber si la gent està atenta o no està atenta. I aleshores tenir feedback al final de la sessió de com ha anat la ponència. I per últim, àudio. Casos domòtics, una casa domòtica on hi ha uns sensors i aleshores a base d'escoltar si és una conversa, si són electrodomèstics o música, determinar si, per exemple, hi ha un accident. I si hi ha un accident, aixecar una alarma. I crec que ja estic. Moltes gràcies.